No. De les fites democràtiques que s'han aconseguit és que, per exemple, existeixi el divorci, que existeixi que els gais es puguin casar o que puguin adoptar fills, etc. No entenc perquè un poble no pot tenir també un dret col·lectiu, que és el d'anar a votar i decidir. Pregunta indiscreta, si pogués dir sí o no, què diria? Doncs bueno, diguem que m'ho reservo. I espero que tot surti bé. Gràcies. A veure, sí que hi participaré i el vot és una miqueta secret. No me n'amago, ho he dit sempre, aniré a votar i votaré que sí. Què votaries? Pues jo, independència. A part de la independència, hi ha d'haver una renovació de tota aquesta podredumbre que hi ha de polítics, no? Res més, a més és això. Vinga, que vagi bé. Vosaltres. Doncs bé, aquestes eren algunes de les opinions que hem copsat aquest matí al carrer a Tarragona. No sé si us suscita alguna... doncs no sé, heu de remarcar alguna cosa. Hi ha opinions per tots els gustos, la majoria crec que, doncs bé, veuen bé aquesta opció a vot. El que votarien llavors ja aquí hi ha una mica més de divergència de criteris. Veieu doncs bé un escenari prou correcte o prou estable per dur a terme aquesta consulta? Bé, l'escenari des del principi ja l'hem definit com nosaltres des de la plataforma Tarragona Decideix només impulsarem la consulta si s'estableixen unes condicions que facilitin una participació adequada o més o menys per la mitjana de la resta de consultes que es duen arreu del territori. Llavors, aquesta és la màxima condició. Sobre les opinions de la gent, en principi és una cosa que més o menys es podem esperar. La gent té bastant assumida la consciència democràtica. Sobre una dona que ha dit que no aniria a votar, és totalment legítim no anar a votar en aquest sentit, o sigui, dins d'aquest joc democràtic hi ha l'opció de no anar a votar també, però creiem que tota la gent que no vagi a votar, o bé perquè no sàpiga de què s'està parlant, o bé perquè cregui que no és vinculant o simplement que no hi està d'acord amb aquesta realització de la consulta, doncs creiem que en aquest sistema democràtic cadascú hauria de poder i voler dir la seva. No estem parlant d'unes eleccions en què cada partit ja et ve marcat amb més o menys la ideologia, les persones que la formen, sinó simplement una pregunta ben senzilla amb una resposta afirmativa, una resposta negativa o fins i tot un vot en blanc o un vot nul, que això també entraria dins del joc democràtic d'estar o no d'acord amb aquesta pregunta. Recordem que el setembre passat el plenari de l'Ajuntament de Tarragona va rebutjar una moció d'Esquerra i Convergència i Unió per tal de poder celebrar una consulta popular sobre la independència. Cristina, no sé si intentareu buscar una altra vegada el suport de l'Ajuntament, tirareu pel dret sense ells? Doncs la veritat és que suposo que això encara tenia que parlar-se una mica a l'Assemblea, tindria que consultar-se, perquè també igual que hi ha diferents opinions al carrer, hi ha diferents opinions dintre de l'Assemblea i hauria de consultar-se una mica, però en principi la veritat és que no està molt definit encara. En principi sí que buscarem aquest suport de l'Ajuntament, però sabem perfectament que és possible que no l'obtinguem. Això no ha de ser un obstacle per realitzar la consulta i anar amb aquesta mentalitat de potser no tindre el suport de l'Ajuntament, però bé, és un obstacle que ja teníem pensat i que no ens afecta per res a l'Assemblea. Per tant, amb el suport o no de l'Ajuntament, i en aquest cas, de moment que vosaltres no el teniu, entenc que heu d'aplegar al màxim el teixit associatiu de la ciutat. Com ho fareu per aconseguir-ho? Doncs estem preparant, per exemple, actes, esmorzars populars, coses per l'estil, per tal que la gent sigui informada de que existeix aquesta opció d'anar a votar i perquè, o sigui, si volen col·laborar amb la plataforma, doncs estan benvinguts, clarament, perquè falta, o sigui, no està de més la gent. I, no sé, diferents actes, sobretot per agafar gent voluntària i sobretot per donar a conèixer perquè sigui un mínim de gent la que vagi a votar i sigui una opinió representativa la que s'obtingui de la pregunta. Ara parlaves d'aquests voluntaris. Necessiteu almenys un mínim de 700 voluntaris, pel que tinc entès, o no sé en quines xifres ho moveu? Sobretot volem recalcar que es necessiten voluntaris
també per la feina prèvia a la consulta, a la realització de la consulta. És a dir, la plataforma es divideix en 6 comissions, diverses comissions dels seus àmbits de treball, i aquestes comissions necessiten gent i per realitzar una consulta amb unes mínimes formes, amb una mínima normativa implantada formalment. Es necessita gent i es necessiten molts contactes, molta voluntat de treball al cap i a la fi, i no és tant la gent que es necessita al final, al dia de la consulta, per les meses, que també, sinó tota la gent prèvia que s'ha d'anar gestionant, s'ha d'anar coordinant per anar al final a fer la consulta. És a dir, tota aquella gent, animo des d'aquí, tota aquella gent que estigui disposada a anar a votar i que vulgui que a Tarragona es faci la consulta, doncs que s'ho pensi bé i que vingui a les reunions de treball que fem la plataforma Tarragona Decideix, perquè realment és importantíssim que la gent vingui a les reunions i es coordini i treballi. També es poden posar en contacte a través de vosaltres, a través de la pàgina web, també en teniu. A través de la pàgina web, a través del correu, que és correu@tarragonadecideix.cat, a través del Facebook, a través de qualsevol plataforma 2.0, ens hem posat també al Flickr, al YouTube, al Twitter. Sobretot estem apostant per la xarxa, sobretot pel tema del pressupost. Tenim bastant poc pressupost i esperem tindre'n més de cara a dies següents, però en principi això mitjançant la xarxa o mitjançant les reunions que fem al Centre Cívic de la Part Alta. Per exemple, la setmana que ve fem una reunió el dimarts a les 7 al Centre Cívic de la Part Alta, que és no centre cívic, sinó l'aparcament Jaume I de la Part Alta. Molt bé, doncs diverses vies per posar-se en contacte amb vosaltres. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit al Tinglado 22. Cristina Coll, molt bona nit. I Josep Maria Llardó, també moltíssimes gràcies. Gràcies, bona nit.